Benvinguts a aquest nou seminari virtual, el webinar dels debats d'educació, gratuïts i oberts a tothom, impulsats per la Fundació Jaume Bofill i per la Universitat Oberta de Catalunya, i que avui dijous, dia 10 de novembre del 2016, compta també amb la col·laboració de la Transformation Society. Us convidem a reflexionar sobre el joc. De fet, avui, i si em permeteu que comenci a presentar-lo, tenim el tema apassionant de com motivar l'aprenentatge des del joc. Ludificació lliure o pensament de disseny reflexiu. Ens interessa el tema perquè nosaltres ja sabem que tots els homínids juguen i sabem també que s'ha parlat molt de que el joc ha acompanyat l'evolució humana. El que potser a vegades oblidem és que també la reflexió sobre el joc, el significat simbòlic del joc, també ens ha acompanyat en la nostra evolució. D'això també en parlarem avui. Per poder-ho fer, comptem amb els participants, els experts que ens acompanyen, per explicar precisament com es fa a casa nostra la implementació del joc en el món educatiu. Tenim, doncs, a la IMA, que és fundadora de Marimba, presidenta d'IPA, l'Associació Internacional de Drets dels Infants a Jugar. Tenim l'Oriol Ripoll, que és especialista en jocs, creatiu a Jocs al Segon i columnista habitual en joc, el suplement de La Vanguardia. I comptem també amb Òscar de Paula, professor i coordinador TAC de FEDAC Montcada, que treballa amb la ludificació com a metodologia d'aprenentatge per canviar dinàmiques d'aula i per aplicar diferents projectes, com per exemple aquest Reader Wars. És un plaer, doncs, participar avui amb aquests experts, però us convidem a tots a participar també des del Twitter amb el hashtag #DebatsEducació. Animeu-vos, pregunteu, col·laboreu. Si sabeu d'alguna experiència important, compartiu-la amb nosaltres. Crec que és una oportunitat estupenda per poder aprendre junts i jugar junts. Veureu que aquest webinar és continuació del seminari presencial impartit pel ROS FLAT el 18 d'abril del 2016 i ens dona la possibilitat de veure com s'aplica a les escoles totes les seves idees del joc, del disseny de pensament en aquest àmbit. De fet, aquí teniu un QR que, si veiéssiu aquest debat, aquest webinar des de casa, seria el moment de parar la pantalla, agafar el QR i anar directament en el seminari presencial. Podríeu veure tot el que ell va presentar en el seu moment. No només explicant les diferents tipologies de joc o les maneres diferents en què es pot socialitzar a partir del joc, sinó que també fent referència en aquest procés cognitiu que representa aprendre a jugar. Jo he posat aquí només tres elements de resum d'aquell seminari, perquè ell parlava molt de la importància de fer pràctica puntual d'un joc, com un aprenentatge intensiu, planificat, però també el joc com a experiència, és a dir, traslladar el joc a la simulació i inclús a l'experiència vital. També tenia aquesta idea de ludificar tots els aspectes de la vida. Crec que són tres idees que poden ser útils pels nostres convidats i pels nostres participants. Si centréssim el debat, nosaltres hem polaritzat dues preguntes, bàsicament. Cal motivar l'alumne des del joc lliure? És a dir, ja els hi ensenyem prou coses com perquè damunt els ensenyem a jugar, no? Doncs cal deixar-los que siguin espontanis? És una de les opinions i s'ha defensat des de molts àmbits de recerca i d'estudi. O cal desenvolupar un pensament de disseny reflexiu que ens permeti aprofitar la potència del joc precisament per treballar aquest pas que hi ha entre la idea i la pràctica. Perquè és entre la idea i la pràctica que es desenvolupa tot aquest pensament d'aprendre, aprendre, aprendre mentre es fas, aprendre jugant, que aquí està representat amb una maqueta, no? Entre la idea i el fer-ho, tot allò que acompanya la reflexió és el que ens ajuda a aprendre. De fet, en els espais de recursos que s'ofereixen des de les institucions, el joc com a recurs educatiu està segmentat, i es diu per primària, per secundària, per llegir, per imaginar, per fer matemàtiques. Tenim molts llocs on podem informar-nos sobre com utilitzar un joc concret per un aprenentatge específic.
Però ara cada vegada més es parla no tant d'un joc per un aprenentatge, sinó d'aprendre a jugar o aprendre a inventar jocs, dissenyar jocs, per poder ordenar el pensament. I s'ha parlat molt d'aquest design thinking, de seqüència de disseny, que el Ross Flatt utilitzava precisament per dir, bé, l'important és saber qui juga, qui ho inventa, qui participarà, què farem, què imaginem, què actuem amb això i com ho reflexionem, com ho avaluem. De fet, si mirem les etapes del design thinking, ve a reflexionar sobre això, com empatitzar, definir, planificar, actuar o avaluar per evolucionar i per millorar, no? Per aprendre. De fet, la nostra sessió d'avui, el nostre webinar, és per donar veu als experts que ens ajudaran en aquest moment. És per això que a mi m'agradaria començar passant la paraula a la nostra primera convidada, en aquest cas la Imma Marín, i ens agradaria que posés els exemples de com pot aportar o què pot aportar el joc i la ludificació, gamification, que diuen en anglès, a l'escola i a l'aprenentatge. Com podem aplicar a l'aula l'aprenentatge des de l'acció, learning by doing, o el plaer de jugar. Doncs aquesta és la meva pregunta. Bon dia, Imma. Bon dia, moltes gràcies, Neus. Doncs pot ajudar de moltes i diferents maneres. La primera que se'ns acudeix és que el joc és una eina de motivació. Als nens els agrada jugar. La seva cultura és la cultura lúdica, la cultura del joc. És tot oferir en jugant, no? La motivació és la base, però darrere d'això, o d'aquesta primera disparador, diguem-ne, apareixen els aprenentatges que fa un en el joc, no? Tant si és un joc lliure com si és un joc que proposem. Els aprenentatges es donen amb la nostra presència o sense la nostra presència. En la nostra presència els podem estirar més, els podem aprofundir més, podem ajudar més. No? Exemples. Jo el que us explicaria en primer lloc, mira, que comparteixo, és que m'agrada molt aquesta frase del Francisco Mora, neuròleg, no? Perquè jo me l'imagino així, el joc, no? Me l'imagino com la disfressa de l'aprenentatge, no? M'imagino l'aprenentatge entrant a l'aula disfressat de joc, no? Perquè és la vivència que els nens tenen. Podem dir que el joc, en aquest sentit, té beneficis col·laterals, no? Jo del Francisco Mora vaig aprendre això, que el joc és emoció, i sense emoció no hi ha aprenentatge. La primera cosa que em suggereix, la pregunta, Neus, és que el joc ens ajuda a fer les experiències d'aprenentatge més significatives i ens ajuda a sostenir l'esforç. Aprendre costa un esforç, sens dubte, i quan ho fas gaudint d'allò que estàs fent, sens dubte el temps passa d'una altra manera, passa sense adonar-te, no? Pots sostenir l'esforç perquè estàs gaudint de l'aprenentatge, no? Passa també que, si les coses es fan bé, gaudim aprenent, despertem la curiositat i les ganes d'aprendre, no? La curiositat és el motor de l'aprenentatge. Si no som curiosos, no aprenem res, no? Però si baixem al terreny, jo us explico algunes experiències d'escoles properes que estan utilitzant joc de molt diferents maneres, amb resultats diferents, perquè cada resultat està associat a l'objectiu. És molt important saber els nens i nenes que tens davant. La segona cosa important és per què vols ludificar, per què vols utilitzar el joc, no? En el cas, per exemple, d'aquesta escola de propera a Madrid, és utilitzar tota una narrativa a partir de Harry Potter. I què descobreixen, què expliquen els nens i les nenes? Aquí teniu alguns amb el barret d'escollint quina de les cases de Hogwarts aniran a parar. En aquest cas, el que explica la mestra, la Beatriz, i el que expliquen els propis alumnes és que, a més de sostenir l'esforç, apareixen les ganes d'aprendre. Els nens tenen ganes d'aprendre més, de saber-ne més per descobrir i poder trobar, doncs, les troballes que la mateixa literatura de Harry Potter els porta, no? L'altre cas, en el cas de Jesuïtes d'Educació, del projecte de l'Horitzó 2020 de l'ENEI, en concret els de 5è a 2è d'ESO, el joc té una presència diferent. No és un joc concret per un aprenentatge concret, sinó en aquest cas dirien que seria més a prop del que deia el Ross Flatt, d'aquesta experiència lúdica, no? És entendre l'ABP com un repte on tu has de cooperar, has de sostenir l'esforç, aprens fent i aprens en que ves la vivència de que el procés és tan important com el resultat.
Per això et dones permís a equivocar-te, permís a provar coses, permís a imaginar que les coses poden ser diferents i arriscar-te en les diferents possibilitats. I també dos més, contestant aquesta pregunta, no? Em centro en la de poner cera policera, les dues són de l'Institut de Barcelona Congrés. En aquest cas, l'aprenentatge, són dos molt clars, a part del David Medina, no? Ens explica que l'aprenentatge és aprendre retòrica, aprendre a parlar, aprendre l'art de la paraula, l'art de la seducció. És fer una cosa complexa, el joc ens ajuda a simplificar-la i aprendre sense donar-te'n compte. Aprens quan fas l'aprenentatge, quan reflexiones sobre aquest joc, ells ho basen en el Clash of Clans, que molts diran què té a veure el Clash of Clans amb la filosofia i amb l'examen de la selectivitat. Pues sí, aquest senyor ho aconsegueix quadrar, això. El Clash of Clans és una metàfora de com es construeix un discurs, de com podem aprendre i practicar l'art de la retòrica, no? Veiem en aquest sentit que les diferents són moltes, no? El treball col·laboratiu, sostenir l'esforç, l'aprendre a aprendre, les ganes de saber-ne més, fer fàcil el que és difícil, la superació constant. Són tot diferents maneres, no? En què el joc ens pot ajudar a aconseguir aquell objectiu que volem, no? El Rosfat ens ho deia molt clarament, no? Si no saps quin és l'objectiu, difícilment encertaràs el joc. La primera cosa és saber per què el volem utilitzar, no? I aprofito, encara em queda una miqueta, per aquesta història, no? És com acabes, com l'actitud lúdica és la base de qualsevol joc que podem posar a l'abast dels nens. Moltes gràcies. Molt material per reflexionar, eh? Aprendre, aprendre, i sobretot aquesta part, la part lúdica final. Jo crec que li podríem fer una altra pregunta, en aquest cas a l'Oriol Ripoll, que des de la seva responsabilitat professional ens pot explicar quines experiències de joc ajuden a crear empatia, autonomia, reflexió entre l'alumnat. És a dir, quins serien els principis educatius d'aquest disseny d'aprenentatge, no? del design thinking o de l'aprenentatge basat en disseny de jocs. Vinga, bona tarda. Anem a mirar-ho tot i intentaré tirar una mica cap enrere i apel·lar a nosaltres com a persones que som els que dissenyem aquestes experiències de joc perquè els infants, els joves o la gent gran o qui tinguem al davant puguin aprendre el que nosaltres vulguem aprendre. I espera, vaig a voler també buscar la presentació i compartir-la bé. Espera, que això ho fem bé. Ara ja veuràs tu. Un segonet. Aquí ho tenim. Doncs, en el moment en què ens plantegem això, ens hem de quedar amb la idea que hi ha tres idees bàsiques. Si haguéssim fet com un joc de paraules encadenades amb l'Imma, hauríem dit aquesta idea, no? L'Imma deia al final que el joc és la resposta a alguna cosa. Hem de saber el què volem fer. Moltes vegades ens creiem que el joc és l'inici del que estem fent. No, el joc és el final. El joc és el final d'alguna cosa. I, per tant, el que és important no és realment està fent una experiència concreta de joc, sinó el que és ben important és tenir molt clar... Espera un segon, m'estic fent un lío amb la presentació, un segonet. Ara aquí, ja està. Torno, un segon. Ara, em veieu bé o no? Vale, perfecte. Doncs la idea és aquesta, és tenir clar que el joc és la resposta d'alguna cosa. A partir d'aquí, nosaltres hem de veure que el joc també és un sistema, és a dir, és una conjunció de moltes coses diferents on hi som nosaltres, on hi són els infants que juguen, on hi són les seves relacions, on hi són les seves maneres de fer, i només que toquem alguna cosa, tot el sistema es transforma radicalment. I per últim, és canviar-nos les ulleres i nosaltres com a persones educadores ja no som aquelles persones que anem i fem una activitat concreta, sinó que les dissenyem. I les dissenyem, aquesta mirada de disseny va molt més enllà del que nosaltres ens plantegem quan fem una activitat concreta. Llavors, agafant aquesta primera idea, veiem que en un joc tenim narrativa, dinàmiques i mecàniques i totes elles, i a més les experiències, per exemple, que l'Iman s'explicava, no? Quan explicava la de Harry Potter, uau, la narrativa era molt potent i era la gran porta d'entrada per fer alguna cosa. Però al final veiem unes dinàmiques que ens funcionen, unes relacions entre els alumnats que permeten aquest diàleg o aquest debat a nivell filosòfic i unes mecàniques que són les experiències que faran que una cosa sigui un joc. Mireu, hem dit, com puc treballar l'empatia? Doncs la primera cosa és, vull treballar l'empatia. I això què em suposarà?
em suposarà saber-me posar en la pell d'una altra persona, en veure com aquesta persona fa les coses i com pensa les coses. Mireu, fa uns quants anys jo em vaig trobar amb un ordinador com aquest, amb uns alumnes de sisè de primària i havíem de treballar informàtica i vam crear una protonarrativa molt simple. Era un gran joc de rol on els alumnes havien de resoldre reptes informàtics avançant entre ells, intentant saber alguna cosa, però tot això servia per avançar una història. Què és el que passava? Que quan ho vaig dissenyar com jo volia que treballessin conjuntament, jo vaig dissenyar que l'experiència de compartir fos molt important. Això volia dir que quan jo havia resolt alguna activitat, si volia sumar punts, havia de mirar els al meu voltant i si algú necessitava ajuda, podia aixecar-me i ajudar-ho. En el moment de dissenyar això, si ho tens present, ja transforma totalment aquest efecte líder que a vegades els jocs cooperatius tenen. O, per exemple, quan vam fer una cosa semblant a això, això que era el Board Centre Cultural, és una experiència que no té res a veure amb una experiència educativa d'aula, sinó tot el contrari, tens un gran equipament cultural i vols explicar història allà. I com ho fas? Doncs la manera per fer-ho és crear una història, una part narrativa que té una càrrega molt potent, perquè la història en si és molt potent, però tu al darrere el que fas és crear grups, aquests grups tenen una estructura molt determinada, interaccionen entre ells i sobretot l'important és que cooperen entre ells a l'hora de fer les coses. Si jo vull treballar l'autonomia, mira, tiro una altra imatge que la Imma ens ha posat. Aquestes meravelloses cartes que una mestra, la Montse, una mestra de Madrid, està utilitzant. Són unes cartes que els alumnes tenen a l'aula i que serveix per què? Per poder preguntar-se coses que han treballat a l'aula, per poder compartir experiències i, a més, donar poders per poder fer coses. Si jo vull treballar en autonomia, el que he de donar és autonomia, que el joc, l'experiència de joc, posi l'alumne just en el centre del que ell vol arribar a fer. I l'altra pregunta que has dit, si vull que reflexionin, bueno, doncs he de permetre que reflexionin, no? Si vull que reflexionin, oh, tenim aquesta experiència del Christian, no? El Christian té una experiència meravellosa amb aquesta capsa, amb el Breakout Edu, on el que fa és, dona una capsa que és com una mena d'escape room, de butxaca, que arriba a l'aula, que està plena de reptes petits, de petits puzzles, i tens un temps determinat. Els alumnes comencen a treballar, que són capaços de resoldre'l, perfecte, que s'acaba el temps, què fan? Surten, pensen què ha funcionat i què no ha funcionat i quan ha passat el temps torna a posar-se davant de la capsa i intenten de nou tornar-la a obrir. I molt ràpid, hi ha una segona part d'aquesta pregunta que la Neus feia, no? És quins són els principis educatius que defineixen aquest aprenentatge en disseny de jocs. Al final són dos, i som dos que si ves una mica però grullós, eh? El primer és aprendre i el segon és joc. Aprendre vol dir què vull aprendre i el segon és com tinc la motxilla plena de coses. Jo, com a persona que vull utilitzar el joc com a eina, el que no em val és que la quantitat de recursos que tingui siguin molt limitats. Vol dir que he de ser una persona que jugui molt, que conegui jocs de tota mena, que hagi dedicat moltíssimes hores a provar jocs diferents i que a partir d'aquí, quan jo vulgui dissenyar alguna cosa, pensi, d'acord, i aquest repte que m'esteu fent, a quin joc s'assembla? I a partir d'aquí, començar a construir. Doncs felicitacions, perquè és important per ensenyar a jugar, cal jugar, m'ha agradat molt. És la base, no? És la base de tot. Doncs l'Òscar de Paula ens mirarà des de la realitat escolar com podem posar en marxa projectes en els que es contempli el joc. Quins són els reptes, quines són les solucions? Ens han parlat de que tot el sistema canvia, però hem de fer grups, hem de crear històries, hem de donar capses en aquest cantó. Em pots mostrar algun exemple de com s'integra el joc a l'aula de forma integral? Tens la paraula. Sí, i tant. Hola, bona tarda. Bueno, jo us explicaré ara una miqueta què és la nostra experiència. ¿Vale? I és, nosaltres ens vam plantejar com a escola gamificar la lectura. Tenim a l'escola un pla lector i aquest pla lector, d'acord, ofereix una sèrie de recursos pedagògics. I aquests recursos pedagògics vam contemplar que entra la gamificació o ludificació, no? Com també li diem. Llavors, quina és la clau? La clau, primer, és que hi hagi molt, molt assaig-error i que hi hagi molta comunicació entre l'alumnat i el professorat. Vale? Quin és l'objectiu final? L'objectiu final és intentar, vale, obtenir alumnes interemprenedors, és a dir, que siguin capaços de millorar-nos aquells recursos
que trobem o que fem per intentar, o sigui, que siguin protagonistes dels seus propis aprenentatges. Llavors, partint d'aquí, com bé ha dit l'Oriol, doncs, treballem molt l'empatia, l'autonomia i la reflexió dels alumnes, no? I ens apareixen una sèrie de reptes a l'hora de fer això. El primer repte de tot és la gestió de la informació que disposa l'alumnat. El segon repte seria l'adaptabilitat docent, a aprendre a treballar sobre les necessitats d'ells, que és el que l'alumne necessita i vol aprendre i té ganes d'aprendre. Un altre repte que ens apareix molt com a docents és l'actualització constant que hem d'anar fent. I els dos últims reptes seria formar en valors, intentar sempre que tots aquells recursos puguin seguir formant en valors, i la creativitat docent, és a dir, donar espai també perquè el docent pugui mostrar-se creatiu. Doncs, com ho fem, no? Com ho integrem, això? Bé, nosaltres tenim 30 minuts de lectura diària. Vale? Llavors, en aquest cas, aquest és un cas d'alumnes de tercera primària, on fer o realitzar 30 minuts de lectura diària d'un llibre que potser no els hi era significatiu, es feia o molt feixuc, o donaven problemes, o no s'acabava d'arribar a l'objectiu final, que era que llegissin i, sobretot, que comprenguessin allò que estaven llegint. I per això, què fem? Tenim un recurs que és gamificar aquests 30 minuts diaris de comprensió lectora. Com ho fem? A partir del projecte que pensem, Reader Wars. Hi ha una frase que posa que la lectura us acompanyi. Què és el que pretenem, no? El que pretenem, ara veureu, compartiré el projecte. Aquí, molt bé. Vale. Veureu. Perfecte. Aquest és el projecte de Reader Wars. Nosaltres el que fem és parlar amb els alumnes i som conscients que els seus interessos, en aquest cas, ells tenen molt interès per tot el tema de Star Wars, de l'espai, i el que muntem és un espai web, en aquest cas, on ells hagin de treballar aquesta lectura. Llavors, aquest espai web hi ha explicat el joc i hem treballat amb ells abans quins són els beneficis que té llegir. Aquesta infografia la tenen cadascun d'ells i l'han treballat a classe i la treballen constantment. També tenen, vale, un llistat de preus. Per què són els preus? Mireu, us ho explico. La classe està dividida per equips, en aquest cas. Vale? Són grups de quatre alumnes i cada alumne té un logotip. Aquests quatre alumnes, d'acord, se'ls planteja diàriament una lectura molt curta. Llavors, han de llegir aquesta lectura i mitjançant l'aplicació Plickers se'ls fan preguntes de comprensió lectora. Una vegada hem obtingut tota la informació d'aquesta aplicació, ells tenen una sèrie de puntuació i arriben i tenen un rànquing. Aquest rànquing, aquesta evolució que ells van veient setmanalment, la veuen, aquí tenen les seves naus, que ells han construït també, per tant això fa més significatiu el projecte, i es veu l'evolució dels nens. Per exemple, si els quatre contesten correctament la pregunta de comprensió lectora, se'ls hi donen X diners, que és una moneda que hem creat, en aquest cas són els dactaris, és la moneda de l'imperi, que diuen ells, i hem creat aquests dactaris. Si només contesten correctament la meitat del grup, se'ls donen només 2 dactaris i cada lectura té 4 o 5 preguntes aproximadament. Llavors, aquí els alumnes disposen d'aquesta pàgina web. Com veureu, ells també durant la setmana poden entrenar diferents lectures, i els hi posem diferents espais. Les lectures que ja hem treballat a la classe les tenen sempre penjades, és a dir, ells sempre tenen en disposició seva la lectura. I què és el que poden guanyar? Poden guanyar les insígnies. Hem fet com una mena de xapetes. Cada insígnia d'aquestes és una xapa i cada insígnia té un preu, com veieu aquí a la pantalla. Llavors, per equips han de decidir cap a quina insígnia volen guanyar. I cada insígnia té un significat diferent dintre de la missió. Dintre de la missió. L'objectiu, més que res, és, com abans deia molt bé la Imma i l'Oriol, és motivar-los
motivar-los perquè puguin llegir. I això és el que ens estem trobant, que és el que està passant actualment. No? Ens estem trobant amb un grup que entrena, que es mira les lectures, que se les està preparant, que té curiositat per saber quina és l'altra lectura i creiem que està sent molt positiu aquest recurs pedagògic, o en aquest cas aquesta ludificació de la part de comprensió lectora. No? I bueno, ara aquest ha sigut el projecte de gamificar. Espero que us hagi agradat. Molt bé, a mi sí. La veritat és que està molt, molt currat, que et diria ara, molt treballat. Doncs amb aquesta primera ronda de tastet inicial hem pogut explicar una mica les nostres idees, les nostres experiències i els principis pedagògics que tenen a sota. A mi m'agradaria també donar veu a la gent que ha participat des de casa, tant la setmana prèvia com durant la participació d'aquest webinar, d'aquest seminari virtual, amb el que havia proposat des de la web, que era la possibilitat de contestar els qüestionaris. En aquest sentit, havíem preguntat quins beneficis educatius aportava el joc a l'aula i la majoria de la gent ha escollit motivació. Era pregunta oberta, podien donar tres paraules. Cooperació, també està aquí. Implicació, repte, participació. Si miréssim només aquestes respostes, podríem dir que la gent estava molt sensibilitzada amb aquest apartat afectiu, inicial, lúdic, motivador, que té el joc. Però si anem a mirar quines eren les respostes una mica més afinades a què ens cal per aprendre a resoldre problemes a l'escola des del punt de vista de la motivació, trobarem que quasi tots deien s'aprèn fent, tots hi participen. La idea de s'aprèn fent o tots hi participen implica molt més un disseny específic. No? És per això que a mi m'agradaria passar aquest joc. Per què funcionen els jocs? Per què el disseny específic d'un joc fa que sigui interessant, important o exitós? Jo faré una pregunta que segurament ja el coneixeu, però en qualsevol cas és molt clara. Escolliu una d'aquestes cartes. No la digueu, només penseu-la. Mireu-la bé, és important mirar-la durant 3 segons. Escolliu una, dues, tres. El que jo faré ara és fer-la desaparèixer. La faré desaparèixer barrejant una mica, i m'heu de dir si realment he encertat la carta que havíeu pensat. Ho he encertat? L'he treta? Ei, potser sí, no? El que és important és veure per què funciona, com ho he fet. I el com ho he fet, si aneu una i altra vegada a veure aquest petit exercici, veureu que és molt clar. Cadascú mira la seva. Ningú mira la de les altres. Dius, pensa una carta i ja no has pensat en la que pensa el veí. Perquè, si us fixeu, el joc ha funcionat per tothom. Les he canviades totes. Aquesta vessant social, aquesta vessant de pensar en l'altre, és bàsica pel joc, perquè també té un punt de vessant simbòlica. Aquesta idea cognitiva de qui és l'altre, la idea de l'altre, no tan sols la seva realitat. Per tant, ens cal una narrativa, o potser ens cal veure el context on estem treballant. A mi m'agradaria també fer una petita incidència que aquesta idea de socialització i de col·laboració entre tots l'estan utilitzant les grans empreses. Aquí tenim, suposo que ho veieu, el Pokémon Go. De fet, des del dia 6 de juliol del 2016, que una nau espacial va aterrar a la Terra i va deixar doncs, 176 diferents animals virtuals, el govern terrestre d'aquell moment va demanar a tots els ciutadans de la Terra que es baixessin una aplicació i ajudessin a caçar-los. Tots han d'agafar aquestes pilotetes que estan flotant aquí davant, vermelles, per poder caçar aquests aliens que s'han escapat, aquests monstres que s'han escapat, aquests pokémons que han baixat a la Terra i que estan arreu, barrejant la realitat virtual amb la realitat física. Ensenyant a l'alumnat a veure, veure aquests missatges virtuals d'augmented reality, de realitat augmentada, que d'altra banda serien difícils d'entendre. I aquesta és la meva pregunta. La visió de tots hi participem, la visió social del joc, el que això representa, ja ho estan fent des de les grans empreses. El que ens interessa veure és com nosaltres ho podem fer des de l'escola. I la meva pregunta va en aquest sentit... va en aquest sentit per la Imma.
Quins són els riscos de la competició en el joc, d'oblidar aquesta vessant més social? Com podem dissenyar jocs que estimulin la col·laboració en equips, la realitat de l'altre, doncs una mica l'existència de l'aprenentatge social que tot representa? Bé, diguem-ne que la competició en si mateixa, quan és aprendre a competir o des d'un mateix, per treure el millor d'un mateix, ens ajuda a això, a estirar-nos, a esforçar-nos, a posar-nos en marxa personalment, no? Quan la competició el que fa és organitzar-nos i enquadrar-nos perquè qui ho fa bé, qui ho fa malament, qui va davant, qui va darrere, doncs comencem a tenir problemes, diguem-ne. Comencem a tenir problemes perquè els que van endavant o veuen possibilitats d'anar endavant només veuen aquest anar endavant o poden veure només aquest endavant i els que queden enrere es despengen fàcilment. Aquest és el risc de que l'objectiu o la mecànica que anem a utilitzar sigui exclusivament la de competició uns amb d'altres. No? Abans, aprofito l'exemple mateix que ha posat l'Òscar, no? Penso que ens pot situar. No? Quan parlava de les naus, mira que estic, pim-pim, comparteix, que així també... Passo. Quan... Si parlem de les naus que competien entre elles per veure quins d'hectaris, no? Si em sembla que era la moneda. Clar, aquesta activitat es pot convertir de moltes diferents maneres. No? Perquè funcioni, segurament la pregunta és què cal fer per guanyar aquests hectaris o què cal fer per guanyar el que sigui. Si hi ha un premi, si hi ha una competició, un premi que pot ser el primer o que pot ser aconseguir uns hectaris, unes monedes, unes medalles, unes insígnies o el que sigui. Aquest cal fer per guanyar ens porta a distingir què serà allò que hem de posar en marxa. No? Parlarem, en aquest cas, què s'ha de fer? Llegir? S'ha de fer respondre? Respondre a tots? Respondre a alguns? Respondre millor? Depèn del que estiguem valorant per donar aquestes monedes o el premi que sigui, o aquestes insígnies, estem posant en marxa uns mecanismes o uns altres. No? És diferent quan promous una competició on el que es tracta és de guanyar a través dels companys, és a dir, col·laborant en relacions de col·laboració. És diferent quan el que planteges és guanyar, competir a través dels contraris, en relacions, per tant, d'oposició. Tu estàs aquí, jo estic allà. O guanyar interactuant amb altres adversaris, que evidentment són adversaris, però alhora són col·laboradors. Sense ells el joc no és possible. Depèn de la dinàmica que utilitzem, estarem promovent unes actituds, uns valors o uns altres. Això és importantíssim de tenir en compte i de tenir present, perquè serà en part bàsic per als resultats que vulguem obtenir. Perdó, m'he perdut la pantalla i ara no em trobo. Se't veu molt bé. Sí, perfecte. Doncs segueixo sense saber on soc. És clau la forma en què tens de plantejar aquesta protecció. Les relacions socials són importantíssimes. De fet, ho deia l'Oriol abans, una de les coses que ens fa avançar és avançar en grup, com avancem, no? Per tant, fins i tot quan competim entre nosaltres, les naus podien competir, però què passa si una nau es despenja? Tenim mecanismes? Quan algun grup s'està allunyant massa, les forces com recullen? Què fem perquè aquella nau continuï? Amb la mateixa narrativa del joc que nosaltres plantegem, podem utilitzar les mecàniques de competició, per mi sempre, sobretot, col·locades amb la competició d'un mateix, alhora que ens socialitzem, és alhora que el treball col·laboratiu, el treball amb els altres, ens ajuda, ens esperona a anar més enllà, a superar-nos. No? Doncs aquesta seria potser la idea i la segona pregunta, el treball amb els altres, però amb els altres dins de l'aula o dins i fora de l'aula? És una pregunta que ens fa la Eva Noguera. De fet, aquest pas també de col·laborar amb els altres fins i tot més enllà de la vida escolar o de la vida infantil, com la podríem fer integrant ja els primers passos de la vida adulta? Perquè tu parlaves de competició, de premis. Com podem fer que no siguin addictives aquestes extres o aquestes afegits que té el joc? I seria una pregunta que quasi
cas li faria a l'Oriol Ripoll, no? Pots posar-nos exemples de com podem fer jocs que incorporin aquesta vessant digital, aquesta vessant social, però que evitin l'addicció, per exemple? Oriol, una pregunta per tu. Sí, sí. És a dir, si ens ho plantegem de dir anem a fer una activitat que els alumnes s'emportin a casa i sobre, quan arribin a casa, amb el projecte de l'Òscar, continuen llegint a casa, és oli amb un llum, és una meravella. És a dir, al final parlem d'addicció quan hi ha una persona que no pot deixar de fer alguna cosa. Però, per sort, i per desgràcia, però per sort, no aconseguim que els alumnes s'atrapin tant a les coses com perquè continuïn tot el dia. I per desgràcia, a vegades no som capaços de que vagi molt més de la vida de l'aula les experiències de joc que fem. Per tant, dins i fora de l'aula, eh? Clar, dins i fora. És a dir, jo crec que el que hem de pensar és, d'acord, com podem dissenyar aquesta experiència perquè sigui absolutament global, és a dir, que sigui una experiència que a l'alumne sàpiga que l'aula està fent alguna cosa, però quan surti de l'aula a casa pot continuar llegint les propostes que l'Òscar ens fa, ampliant aquests coneixements, anant més enllà, o, com deia l'Imma ara, no? És a dir, alguna cosa que jo trobo la informació, però la meva part d'informació no està completa, perquè el que puc fer és compartir-la amb uns altres perquè l'objectiu, la persona que ha dissenyat aquesta activitat ja té molt clar que l'objectiu és cooperar conjuntament. És a dir, la tecnologia és la nostra aliada per fer una cosa així. Llavors, moltes vegades ens imaginem que, uau, la tecnologia crea addicció. Oblidem això d'entrada. Anem a pensar grans propostes educatives, que la tecnologia ens acompanyi. Anem a treure el màxim de suc possible i anem a, sobretot, tenir molt clar què és el que volem aconseguir, com volem fer-ho i com podem allò expandir la vida de l'aula i les experiències de l'aula més enllà. Moltes gràcies. Potser aquesta idea d'expandir les experiències d'aula més enllà implica també acceptar que no tindran el tutoratge del professor, que potser s'equivoca. Com integraríem l'error en aquest joc, en aquest anar més lluny? I aquesta potser és una pregunta que ara li faré a l'Òscar de Paula. Com integrarem el joc, el no donar-se per vençut, el poder integrar aquelles altres persones que potser són menys habilidoses o són més lentes a l'hora de jugar amb aquest concepte global o social o integrador? No? Òscar. Pregunta per tu. Sí, no et sento. Ara, perdoneu. Perdona, la pregunta és molt bona. Nosaltres tenim una màxima per poder gestionar, no? Sempre pensem que una errada només es torna equivocació quan ens neguem a corregir-la i a aprendre d'ella. Si nosaltres inculquem que els nostres alumnes puguin corregir les seves errades i puguin aprendre d'elles, és quan estem formant alumnes doncs, amb molta autonomia, amb molta empatia. Llavors, ostres, referent a el que ha dit la Imma i el que ha dit també l'Oriol, no? De com promovem la col·laboració a partir del joc, em sembla bastant adient que puguin veure això, que sé que us agradarà a tots. Llavors, això és l'alumnat mentre estan llegint la lectura. La lectura no és una lectura qualsevol, no. Perdria tot el sentit el joc si la lectura fos una lectura qualsevol. És una lectura del seu projecte. Ells estan fent el projecte dels invents, de la ciència, i jo el que faig és cercar-los invents que ells tinguin ganes de saber una miqueta la seva història. Una vegada ells han llegit, aquí veiem el grup d'alumnes fent la lectura, veieu que la lectura no és gaire llarga, he penjat un model de lectura al Twitter. Tenim, això us agradarà molt, per treballar la col·laboració, una vegada han llegit, tenen els 3 minuts de conversa estel·lar. I el que han de fer és ajuntar-se amb el seu grup de 4 i establir relacions entre ells, converses per decidir què és allò important a la lectura o què creuen que preguntaré en aquest cas. Aquí els veiem com estan conversant amb els seus grups sobre allò important de cada lectura. I penso que és bastant positiu. Llavors, aquí entra el que és la gestió de l'error, no? El tipus d'alumnat que pretenem crear amb aquest joc, en aquest cas, alumnes amb capacitat per decidir, per tenir idees amb accions, alumnes creatius, alumnes que tinguin autoestima,
que siguin crítics amb ells mateixos, amb mi són molt crítics, no? Les preguntes són molt difícils, bueno, també ens hem d'escoltar l'alumne, que tinguin iniciativa i sobretot que aprenguin a controlar les emocions, perquè la pregunta la poden fer bé o la poden fer malament, però sí que és veritat que podem donar en determinats moments, podem fer venir bé el joc per poder potenciar quines són les actituds que volem que perdurin amb ells i que facin augmentar les seves habilitats socials. I aquestes actituds li serviran per treballar la lectura dins del centre, però està claríssim que li serviran al llarg de la vida fora del centre. Eh? Imma, voldries afegir alguna resposta més, precisament d'aquest àmbit de dins i fora del centre que ens preguntava ahir? Sí, exacte. Amb el tema de la convivència, que crec que era una persona que preguntava, no? De jocs per afavorir la convivència dins de l'aula n'hi ha moltíssims. A vegades pensem que hem de fer jocs com molt complicats, no? Però això, aquest mateix exemple que acaba d'explicar l'Òscar, la conversa sobre la lectura dels invents és treballar la convivència, és aprendre a escoltar l'altre, és aprendre a explicar-te tu, a respectar els torns. Hi ha mil activitats que surten al voltant d'altres activitats grans organitzades que estan afavorint la convivència, no? I l'altre exemple és l'exemple que us explicava del David Medina a Barcelona Congrés, del Class of Clans. Aquest joc el juguen els alumnes, en aquests moments hi ha una colla de 50 alumnes, o l'últim, sembla que aquest any no està funcionant, que va estar fins l'any passat, l'últim eren 50 alumnes que juguen en cap de setmana. Els propis alumnes continuen l'activitat en cap de setmana i el dilluns, quan arriben a classe, el que va és com ha anat, què ha passat, què han après, i es fan les preguntes que afavoreixen l'aprenentatge d'aquella metàfora que han estat allà amb les torretes avançant, derrotant o el que sigui, allò com ho apliquen a que el test de la selectivitat de la fila surti millor. Això és convivència dins i fora de l'aula. Dins i fora de l'aula. Però això potser requereix un altre perfil de professor. Estàs disposat a treballar fora? T'interessa? T'impliques? Va més enllà de la professionalitat. És realment sentir que ets part d'un grup on els alumnes són companys. I això potser faria relació a una pregunta que ens ha fet també la Cati Hernández, que diu, com creieu que ha de ser el mestre educador de l'àmbit gamificat, no? De l'àmbit lúdic? Quins valors, quines competències, quines qualitats? I, de fet, és una pregunta que li faria l'Oriol Ripoll. Com ho veus? Puc elevar públic el que ha sortit al xat, eh? L'Òscar diu, ha de ser un flipat com nosaltres. Seria la base. Jo crec que seria la base de tot. La base. La base. És a dir, un motivat de la vida. Al final, la gamificació no és més que donar, traslladar la teva vida lúdica a la teva vida de l'aula. I no és que sigui la millor eina per treballar, però és la resposta a una gent que té una mirada lúdica, una mirada de joc de les coses. La segona és molt evident, ha de ser una persona molt creativa. Però per ser creativa, aquesta creativitat no és que vingui un dit el dia que vas néixer, baixa un dit del cel i diu tu seràs creatiu, sinó que es fa jugant molt, tenint molt llenguatge de les coses que estàs fent. Fixeu-vos com totes les experiències que estem explicant són experiències que recorden, per una banda, a mecàniques de joc que hem fet i, per altra banda, o a pel·lícules, o a llibres, o a sèries. Per tant, la vida de la persona que vulgui ser gamificador és molt dura. Ha de jugar molt, llegir molt, mirar moltes pel·lícules i mirar moltes sèries. I, a partir d'aquí, ser un flipat de la vida, com diu l'Òscar. Doncs això entronca bastant en les preguntes que estem veient i que en aquest cas compartiré breument en la nostra selecció de participació que s'ha vist en el Mentimeter, no? Què li demanem en els jocs? Què necessitem a les escoles? Algunes preguntes, que no conec un joc específicament útil per aprendre la gramàtica o la sintaxis. Altres ens diuen, home, han de ser molt inclusius, han de ser molt àgils, han de ser senzills. Alguns pregunten, doncs haurien de tenir en compte les intel·ligències múltiples, haurien de ser molt transversals, aplicats a tasques d'escola, haurien d'utilitzar o aportar l'idea de la renovació constant. Ens agradaria que parléssim de temes d'interès, però no massa fantasiosos, que fossin motivadors. De fet, aquestes són les preguntes que ara us faré a vosaltres. I podeu participar ja una mica obertament.
Jo crec que molts de vosaltres heu parlat de jocs que estan organitzats, que són molt pautats i a vegades complexos. Hi ha algun secret per inventar i començar a participar creant jocs fàcils, senzills? Què és un joc? Perdó, jo crec que ho ha dit l'Oriol molt clarament. El que cal és jugar molt. Quan tu jugues i tens cultura de jocs, se t'acudeixen jocs. La primera cosa que almenys que vaig fer jo és de jocs que coneixes, els adaptes, no jo. Va haver-hi una època, poder en els anys 80-90, que els que ja tenim una edat la recordarem, que tot eren jocs de l'oca. El joc de la dona, el joc dels drets dels nens, el joc, i tot eren oques amb diferents temàtiques. Bueno, això és un primer recurs que per començar doncs, està bé, diguem-ne, que et dona peu a anar-te a atrevir a coses sobre les quals ja coneixes, a modificar-les, adaptar-les als objectius educatius o d'aprenentatge que tinguis. Per mi aquesta seria una bona manera d'inici. I, per exemple, sintaxis que han parlat, Oriol, què diries? Clar, jo aquesta pregunta m'ha fet molta gràcia perquè és la pregunta aquesta típica de estàs desesperat i vas a una botiga que venguin coses educatius i vas a un racó de jocs per aprendre la llengua i com et deixes mig xou comprant tot. Arribes i no funciona. Perquè precisament has partit de la resposta i no de la pregunta. La qüestió no és com puc tenir un joc que em serveixi per treballar això. La pregunta és què vull treballar de gramàtica, què vull treballar de sintaxi i un cop dic això, dic d'acord, i això què em recorda? A quina experiència de joc em recorda? El que deia la Imma, no? És tires a partir d'aquí propostes concretes i, per exemple, t'acabes adonant de que si jo vull treballar, per exemple, vocabulari, tothom diu agafa un joc de, com un Scrabble. No, no, un Scrabble no serveix. Per què no serveix un Scrabble? Perquè si no tens vocabulari no pots jugar a aquest joc de vocabulari, és evident. Per tant, si jo vull fer un joc de vocabulari que aprengui vocabulari, ha de ser un joc on aprengui vocabulari. I a partir d'aquí, vale, amb quins jocs he après coses? Fes la llista. I a partir d'aquí transforma la vida a l'aula. Si al final és només fer com aquesta experiència de provar coses i d'inventar coses. I també estiren, perdó, també estiren una mica el fil del que deia la Imma, que és molt interessant, és, clar, agafar un objecte. I agafar un objecte i dir, vale, i com aquest bolígraf el puc utilitzar per treballar alguna cosa concreta que vull treballar? I a partir d'aquí agafar muscle creatiu, no? Agafar muscle de provar coses. De fet, llavors tu estàs proposant que sigui per aprendre, no per guanyar o per perdre. Òscar, com ho veus? Bueno, respecte al que estan consultant-nos els nostres companys a Twitter, no? que com afecta la gamificació a guanyadors i a perdedors. Suposo que l'Oriol i l'Imma pensaran el mateix, no? Però el que és l'escala de valors de guanyar o perdre també la donem nosaltres com a mestres o com a gamificadors o ludificadors. No? Sí que és veritat que és una de les nostres responsabilitats ensenyar als nostres alumnes o als nostres jugadors, que li dic jo, que no sempre es guanya i no sempre perdràs. També hem de ser capaços de, dintre del nostre joc, oferir un ventall on tothom pugui guanyar o tothom pugui perdre, fins i tot, i que sempre sigui això, no? Perquè de fet, el nostre dia a dia és això, hi ha coses que les guanyes, hi ha coses que les perds i t'has de tornar a aixecar i tornar a intentar guanyar-les, no? I què passa en aquest procés? Que estàs aprenent. Si som capaços de que els nostres alumnes entenguin que en aquest procés de perdo però aprenc, uau, perquè penso que s'aprèn més de vegades de les derrotes que no pas de les victòries. No sé si esteu d'acord. Sí, sí. A mi em sembla espectacular la resposta. Jo m'apunto. Crec que competició i col·laboració no són oposats, són complementaris. De les derrotes s'aprèn, les hauríem de provocar, són els que t'ajuden a agafar defenses a la frustració i, en tot cas, per mi és com sabem, com a professors, com a mestres, recollir aquells sentiments, aquelles emocions que s'estan produint en l'aula quan a algú les coses no li estan sortint el bé que voldria, com reculls allò, com ho poses damunt de la taula i com ho treballes. Aquesta és una de les... Recollir aquestes emocions que es produeixen, no? I aprendre a guanyar és tan difícil com aprendre a aprendre. No? Aprendre a guanyar o aprendre a recuperar-se una vegada perdut, la resiliència que tant està de moda, fa èmfasis no tant en aprenentatges
del currículum, aprenentatges de sintaxis o de llengua, sinó que estem parlant també d'aprendre a conviure, d'aprendre a experimentar les emocions, d'aprendre valors, principis, d'aprendre tot allò que serien les soft competences, no? Que diuen en anglès, és dir, aprendre a ser i aprendre a estar tant com aprendre coses. Com ho veus, Oriol? Doncs, evidentment, sí, clar. El joc és que més que aprendre coses és tot el pack sencer. No és tan important les coses que aprens intel·lectuals, sinó les coses que aprens generals. No? Afegint una mica coses que deia l'Òscar, coses que deia l'Imma, m'estava intentant recordar doncs, tots aquestes aplicacions mòbils en els que tu, quan comences a jugar, veus que te'n surts. I comences a jugar i te'n surts, i te'n surts, i te'n surts. Hi ha un moment que dius, porto mitja hora en sortir-me, sóc un crac. No és que sigui un crac, és que he creat una bona corba d'aprenentatge. Quan nosaltres agafem aquesta mirada de disseny i dissenyem una experiència d'aula que tingui una bona corba d'aprenentatge, al final és, evidentment, cadascú parteix d'on sigui. Algú partirà de 10, algú partirà de 2, algú partirà de 20 i algú de 40. Però a partir d'aquí, com creixem? Doncs si som capaços de microdissenyar microexperiències que mica en mica em vagi donant ganes de continuar perquè ho estic fent bé, acabarem atrapant, no? Acabarem atrapant a les persones que els hi costa més, però van a poc a poc progressant, que al final educar, aprendre és això, no? Progressar cada dia una miqueta. Jo vull fer una pregunta a l'Òscar. Òscar, una de les coses que diem sempre és que dintre d'un dels elements de joc que funcionen més quan gamifiques és, o que són molt necessaris, és el feedback constant o el feedback permanent. Saber si vas bé, si no vas bé, què és el que passa quan estàs en un joc de taula, si t'apropes a l'objectiu o t'allunyes. Per exemple, en el vostre projecte, també ho diuen els mestres, que és una de les coses que es fa més difícil perquè els alumnes fan perquè s'entusiasmen i donar aquests feedbacks a vegades és un problema. Com us ho manegueu vosaltres a l'escola? A veure, en el cas del nostre joc, el que fem és bastant divertit, no? Perquè és pregunta, tu llegeixes, fas una pregunta i l'alumne amb el Plickers, que el Plickers, no sé si, bueno, suposo que tothom la coneix, però és l'aplicació aquesta, que cada alumne té una targeteta, vale? D'aquestes, llavors el que fa és ensenyar. Tothom ensenya la seva targeta, segons el costat on posis la targeta, respons A, B, C o D. Una vegada tinc totes les respostes de tothom, la comentem a la classe. La podem comentar a la classe, si anem bé, si no anem bé, ells veus que alguns es lamenten, altres no tant, llavors s'aconsegueix un clima. Bueno, els primers dies, clar, pues en 30 minuts no es feia, no? És que aquí vull enganyar. És molt difícil, perquè, pues, hola, pues l'he fallat, no l'has fallat, ala, què fas? No te s'han recordat de l'any. Però a poc es crea un clima de dir, ei, va, estem junts amb això, anem-hi que podem. I és, no és, bueno, és una competició, però no és una competició, és tan sa, tan maco, que clar, estem tots una miqueta emocionats, no? Llavors, ja quan et veuen entrar tu amb una maleteta que m'he fet de Reader Wars, les insígnies les poses allà perquè les vegin, ells s'al·lucinen, llavors, bueno, es crea com un clima, això, és crear un clima tot que rondi amb això. Doncs, jo et veig molt posat en aquest món digital, estic pensant en l'Oriol ara, i també et volia preguntar, ara que si pensem en el quadre del Van Dyck, amb tots aquests nens jugant a la plaça a l'època del segle XVI o XVII, ara que els jocs estaran connectats entre si i que parlaran i enviaran dades d'una a l'altra i que, a més, potser estaran connectats també amb els aplicatius informàtics de l'escola o aplicats o connectats amb els cotxes i amb les eines que puguem fer servir a la vida real, com podem organitzar mentalment la idea de que jugar és una experiència continuada, però que ens ha d'ajudar precisament a aprendre, a ser millors persones, a conviure, i no tant a tancar-nos en nosaltres mateixos, a estar senzillament creant un clima o una atmosfera falsa i bé, que ens encapsuli en comptes de permetre'ns obrir. Què és el que podem fer?
Jo crec que seguir la tecnologia. És a dir, al final va haver una època que ens feia por, no? Teníem por de que la gent que juga es queda a casa. Bueno, era l'època que no hi havia internet. Ara la gent que juga està contínuament compartint el que està fent. Per tant, aquí al darrere el que està passant és que, una, jo ja tinc molt clar que no hi ha una única resposta correcta ni que jo puc saber-ho tot i que l'única manera d'aprendre les coses és compartir-ho amb els altres. Això, que a més parteix d'un estudi... S'ha perdut el so, doncs aprofitarem mentrestant a fer... Torno ara. Una... Sí? Recuperada? Ara, recuperat, no sé què ha passat. Val. Quan m'heu perdut? Si no, li anava a fer una pregunta a la Ima. Ah, doncs, bueno, però bàsicament és la tecnologia va en aquesta línia, no? És a dir, i que les persones que estan jugant tot el dia connectats entre ells, compartint coses, estan aprenent això que ens deia l'Òscar, no? De poder tenir la sensació de que no estic jugant sol, estem jugant com a comunitat i que els encerts són encerts de la comunitat i les errades personals formen part, bueno, d'aquesta manera de viure d'avançar de la comunitat. D'acord. La pregunta que tenia per l'Ima, perquè ja has contestat el que et volia preguntar abans. L'Ima, li feia una pregunta que ens han fet des del Twitter, des del hashtag debatseducació. Encara teniu 5 minutets per participar si no ho heu fet des de l'audiència. I és les experiències amb els jocs de taula. Hi ha gent que diu que les utilitza a l'aula i que la veritat és que els hi va molt bé, que funcionen tan i tan bé. Quina seria doncs, la teva orientació per fer servir jocs de taula a l'escola? Tots el mateix, tots diferents... anar canviant. Jo sóc una fan dels jocs de taula. Veig que l'Eva Noguera a Twitter ens està dient que els ha utilitzat a centres penitenciaris. Nosaltres durant 5 anys vam estar treballant en diferents centres penitenciaris a partir de jocs de taula els caps de setmana i va ser una experiència realment meravellosa. No? Els jocs de taula aporten moltíssims beneficis. El que cal és saber quin en cada moment, quin és l'objectiu. Hi ha jocs de taula per tot. Et serveix tal qual, el te'l venen a la botiga, l'adaptes, en crees un de nou, el creen els alumnes, pot ser el resultat de tot un procés d'aprenentatge que es plasma en un joc, en comptes amb un PPT, un PowerPoint o una altra cosa. En aquest sentit, estem en un moment en què hi ha moltíssims jocs de taula, cada cop més diversos, amb dinàmiques, amb temàtiques, amb dificultats, per edats, per tot, i és un moment fantàstic per ficar-nos, gaudir-ne i anar-los portant a l'aula, per suposat. I és una bona manera de que la convivència també passi a la família, perquè aquests jocs que juguem a l'aula, igual que els llibres que llegim, els podem llegir o jugar a casa i podem també implicar els pares. Em sembla perfecte implicar els pares. Potser eren els que no havien sortit fins ara, eh? Ja tindríem el peu. I potser amb això, atès que ens queden pocs minuts per tirar endavant, us faria una darrera pregunta. Molt succinta. Jocs a l'escola, jocs fora de l'escola, què i per què? I pensem en dues paraules o una frase i us dono, doncs, el peu. Ima, pots començar tu? Jo, joc sempre. Jugant la gent s'entén i jugant ens fem grans i ens formem i ens conformem com a persones. Per tant, jugar sempre i a tot arreu. Jugar és una actitud vital que ens fa millors persones. Molt maco. Oriol? Doncs jo diria varietat de jocs. Tots els jocs són bons, tots els jocs ens serveixen perquè ens enriqueixen. I per què? Doncs perquè amb cada joc aprenc una cosa diferent. Amb el joc de taula, com deia l'Imma, aprenc aquesta socialització mirant-te als ulls i amb un joc tecnològic aprenc un altre tipus de socialització, un altre tipus de repte, potser molt més complicat o molt més elaborat en cert moment. Amb un joc de taula aprenc a seguir unes normes determinades i amb un joc motor a relacionar-me amb tot l'espai com a concepte. Quan més tipus de jocs, més rics serem. Òscar? Jo parlaria de variabilitat i adaptabilitat del mestre per ser capaç de cercar quin és el joc, com bé ha dit l'Oriol i l'Aima, que necessiten o quin és el joc que et demana el cos, no? El clima, la classe, quin és el joc? Aquest, doncs fem-ho. Jocs per aprendre, jocs per viure, jocs per conviure. Si us hagués de preguntar una única paraula per animar el professorat, per animar els pares, per animar les famílies... Una única paraula i tanquem. Ima? Per mi, dona't permís. Molt bé. Iol? Juga, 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 juga. Òscar? Equivoca't i aprèn. Equivoca't i aprèn. M'agrada. Juguem, doncs, aprenem
ensenyem. Moltes gràcies a tots els que ens han acompanyat en aquest webinar, en aquest seminari virtual sobre el joc, ludificació o disseny de pensament. Us recordo que el que s'ha fet avui quedarà registrat, es podrà veure a internet, estarà a YouTube, i que també farem un Storyfy, un recull del debat d'educació, del que heu participat des de l'audiència, del que nosaltres també hem afegit algun dels tuits. Només us diria que si hi ha alguna pregunta que, pel que sigui, ha quedat sense contestar, o si us acut una pregunta posteriorment, estreu benvinguts a afegir-la, penjar-la, posar-la al Twitter i farem tot el possible per contestar-vos a tots. Moltes gràcies i fins a la propera.